Cal·lípolis, l'equilibri sostenible. Tarragona, al sud de Catalunya, és una terra agraciada amb un clima mediterrani d'estius càlids i hiverns suaus que els romans van decidir convertir en la seva llar i en el punt de partida de la conquesta de la península Ibèrica. A la riquesa agrícola i comercial d'aquells temps, ara cal afegir-hi els motors econòmics que han dotat de projecció internacional aquest territori: el turisme, la logística i la indústria petroquímica. Tots ells han ajudat a convertir aquest territori en l'espai econòmic que actualment creix més a Catalunya. Aquest creixement econòmic també ha generat entre els habitants del Camp de Tarragona la sensibilitat i la preocupació per un major respecte vers l'entorn natural i una acció més decidida per revertir el canvi climàtic. Dins del terme municipal de Vila-seca, a la seva zona litoral de la Pineda, existeix un espai on el futur té una cita amb el present. L'espai, conegut com els Prats del Vinyana, és el punt de trobada dels tres sectors econòmics que han portat prosperitat i benestar als habitants del territori: el turisme, l'activitat principal del nucli de la Pineda; la química, ubicada en l'important polígon sud situat entre Vila-seca, Tarragona i la Canonja; i la logística, representada pel Port de Tarragona, peça clau per a sectors estratègics del país com l'agroalimentari o l'energètic. I al centre d'aquest espai, de manera simbòlica, el jaciment de la vila romana de Cal·lípolis. Des de la seva ubicació privilegiada, observa com la nostra relació sostenible amb l'entorn natural oscil·la entre un passat enyorat i un futur ben pròxim, el somni d'assolir l'equilibri sostenible. L'Ajuntament de Vila-seca i el Port de Tarragona han fet seu aquest objectiu d'equilibri entre activitat econòmica i protecció de l'entorn natural a l'hora de desenvolupar aquest espai logístic i, a la vegada, fent-lo compatible amb l'activitat turística, la restauració del paisatge i el respecte pel patrimoni històric. El repte és gran, però l'oportunitat d'obrir nous camins ho és encara més. La clau? Trobar una solució equilibrada entre els diferents reptes en joc. L'estabilització de la platja de la Pineda i la recuperació d'espais naturals de costa, la implantació d'activitats amb valor afegit i respectuoses amb el medi ambient i compatibles amb la qualitat de vida i amb el turisme, i el desenvolupament futur del Port de Tarragona. Per aconseguir-ho, l'Ajuntament de Vila-seca i el Port de Tarragona signen un protocol on ambdues institucions adquireixen el compromís de col·laborar per a un desenvolupament sostenible de tota aquesta zona, que alhora asseguri el progrés i el benestar futur de les comarques de Tarragona. L'acord fixa les condicions i els mecanismes per a un desenvolupament consensuat i equilibrat de projectes estratègics com la Zona d'Activitats Logístiques. Més d'un milió de metres quadrats destinats a acollir noves activitats logístiques que permetran la creació de més de 3.000 llocs de treball. Un espai idoni per a la implantació d'empreses de valor afegit amb edificis sostenibles i àmplies zones verdes. Un terreny logístic dissenyat amb criteris innovadors en eficiència energètica i d'optimització dels recursos naturals, com l'aigua i l'energia solar. L'acord signat preveu la construcció del contradic dels Prats, una inversió de prop de 150 milions d'euros que tancarà el port per la seva vessant sud i contribuirà a millorar la seguretat. El contradic dels Prats esdevé un projecte inèdit al món, una solució en perpendicular a la costa que s'ha treballat en col·laboració amb l'Instituto de Hidràulica Ambiental de la Universitat de Cantàbria, centre de referència mundial en l'estudi de la dinàmica del litoral. Per la banda del port, el contradic dels Prats comptarà amb molls adossats i, per l'altra banda, mirant a la Pineda, oferirà un espai obert pensat per a les persones, integrat al paisatge i respectuós amb els hàbitats naturals de l'entorn litoral i marí. Incorporarà un ús social amb uns espais de bosc i aiguamolls, connectant-se a l'espai protegit de la xarxa Natura 2000 dels Prats del Vinyana, rutes per al passeig, amb una plaça del mar, miradors i altres espais de lleure i esport que contribuiran a integrar aquesta infraestructura portuària en el paisatge urbà i natural d'aquesta zona,
i esdevindrà un espai amable per a les persones i un actiu turístic de primer ordre. També, conjuntament amb l'Instituto de Hidràulica de Cantàbria, es treballa per una solució definitiva per estabilitzar la platja de la Pineda, fent-la resilient al canvi climàtic i evitant haver de portar-hi sorra en el futur. El contradic dels prats facilitarà l'acumulació de sorra de forma natural en els dos extrems de la platja, mentre que dos espigons de nova construcció, també amb usos socials, ajudaran a retenir la sorra en la part central. L'actuació, a més, tindrà en compte i contrarrestarà el possible augment del nivell del mar a causa del canvi climàtic fins a l'any 2100, assegurant així la continuïtat dels habitatges, els establiments comercials i les activitats turístiques de Vilaseca. Les 37 hectàrees d'aiguamolls esdevindran una reserva natural en la que reintroduiran espècies animals autòctones com la tortuga de rierol, la tortuga d'estany i el fartet, i espècies vegetals com alberedes, prats i jonqueres. Gràcies a la creació d'una llacuna interior de més de 25.000 metres quadrats, es convertirà en un espai de pas o de nidificació d'aus migratòries com la gavina corsa i el flamenc. Aquest nou espai permetrà treballar en la definició d'un corredor verd que unirà l'espai natural de la Séquia Major amb la nova zona recuperada dels Prats d'Albinyana. Tots aquests projectes conflueixen en l'extrem del renovat paisatge marítim de la Pineda, una actuació municipal que convertirà el passeig actual en una zona natural de transició entre la població i la platja, en la línia de recuperar mediambientalment els espais costaners del municipi de Vilaseca. De fet, amb el nou passeig es redefinirà el límit urbà que està en contacte amb la platja. Es recuperarà el sistema dunar de la platja, s'ampliarà el passeig eliminant la carretera i es milloraran les connexions de vianants entre els carrers i la línia de costa. Precisament, l'acord entre Vilaseca i el port també preveu una important actuació patrimonial amb la restauració, consolidació i museïtzació del jaciment arqueològic de Calípolis. Una vila romana dels primers segles de la nostra era, situada en el cor d'aquest espai logístic, turístic i natural. Coneguda per ser la vila on es va descobrir el famós mosaic dels peixos, és una mostra de la riquesa d'aquest racó de la Mediterrània i de l'estret contacte de la civilització romana amb la natura. Calípolis s'ha convertit en el símbol d'un desenvolupament territorial equilibrat i sostenible, necessari per a la implantació d'un nou model econòmic que contribueixi a la reducció de la petjada de carboni mitjançant la implantació d'activitats no contaminants i amb un alt valor afegit, l'aplicació d'un urbanisme sostenible i la integració i recuperació paisagística. A tocar de la vila romana de Calípolis, un centre experiencial i d'interpretació permetrà als habitants de la zona i als visitants d'arreu del món conèixer de prop el procés de recuperació dels espais naturals protegits, així com el naixement i desenvolupament de la vila de Calípolis, la forma de vida i els costums dels seus pobladors a través dels mitjans audiovisuals i virtuals més avançats. Un model de vida en sintonia amb l'entorn natural, com el que gaudien els nostres antecessors romans fa 2.000 anys, i que recuperar-lo avui és responsabilitat de tots i, de manera especial, de les institucions compromeses com l'Ajuntament de Vilaseca i el Port de Tarragona. Calípolis és, en definitiva, un acord per un nou model econòmic, social i territorial. L'equilibri que necessita el nostre territori per desenvolupar una economia sostenible, a la vegada competitiva i respectuosa amb l'entorn natural i amb les persones. Un canvi de model de progrés econòmic-social en el qual les activitats econòmiques de la logística i el turisme conviuen i s'integren de manera harmoniosa amb l'entorn natural, aportant solucions de futur per al litoral de la Costa Daurada que permetran atraure un turisme culturalment i mediambientalment més compromès. L'acord entre l'Ajuntament de Vilaseca i el Port de Tarragona
és un exemple de col·laboració institucional en molts vessants que prioritza els seus objectius pensant en el futur de Vilaseca, de Tarragona i del conjunt del Camp de Tarragona. Una aposta per un futur on la descarbonització passa de ser una obligació legal a ser un factor clau de competitivitat i transformació regional i mundial. Un pacte institucional pioner entre l'Ajuntament de Vilaseca i l'Autoritat Portuària de Tarragona, pensant en el progrés i en el benestar de les persones i de les generacions futures. Calípolis, l'equilibri sostenible. Un acord per un nou model econòmic, social i territorial.